transmetre que era la participació. Jo he estat durant 4 anys treballant, l'altre dia es va presentar un llibre que es diu Indicadors de participació dels pares a l'escola a Europa. Es va presentar l'altre dia a la conselleria. I els que vam demanar que vinguessin a escoltar eren inspectors, mestres i gent de l'administració. Perquè els pares ja ho saben. Els pares, en una escola, la participació és mínima. Està legislada? Sí, però com està aplicada? Poden participar? Es té en compte els seus horaris de treball laborals? Es té en compte moltíssimes... O sigui, hi ha una relació. La tecnologia el que fa és controlar molt. A mi, si em controla el nen el número de vegades que s'aixeca de la cadira, el número de vegades que no estudia, que no obre el llibre, que... Clar que puc tenir aquesta informació. Hi ha des d'aules que tenen càmeres, 1000 maneres de controlar, fins instituts que ja entres amb la taxa. I per tant hi ha un control total i absolut. Però és això que necessitem. Hem de controlar o hem de fer una altra cosa. La tecnologia ajuda molt a controlar. El control estic completament d'acord. Però crec que hem introduït la tecnologia a dins de les aules sense fer un estudi seriós del tema. I aquí a Catalunya ens ha passat i en podries parlar molt d'això, és igual, no dic res. No només això, sinó que a més de que no s'ha fet un estudi seriós, ningú s'ha preocupat de formar el professorat al nivell que necessita. Perquè, clar, home, pensar que dirigirà la classe una alumna perquè sap apretar el DVD o perquè no sé què, escolta, jo sí que magisteri i sé la problemàtica que tenen els alumnes i sé com entren els alumnes al magisteri. Per tant, abans, perquè aquí a la professió nostra hi ha d'haver-hi un líder i el líder ha de ser pedagògic. Això em sembla que estem tots d'acord. No podem posar un líder que sigui una pissarra electrònica. El líder ha de ser un líder pedagògic. Ha de ser una persona? Una persona. I ha d'estar molt ben preparat i ha de complir una sèrie de funcions que són necessàries. I aquesta professionalització és el que el farà ser líder. Els pares avui dia no tenen confiança en l'escola. Els pares desconfien de l'escola. Nosaltres, alguns pares, molts, més del que ens creiem, perquè si no hi van és que ja no tenen un límit de confiança. I entre altres coses perquè no se senten. El professorat sempre està pensant en la fiscalització, tu ho has dit. El pare ve i el fiscalitza. Resulta que el pare el crida. Quin és el tema de les tutories? Heu parlat de la personalitzada. Clar, el concepte personalitzada vol dir singularitat, vol dir moltes coses. Vol dir comunicar. Clar, això és la personalitzada. La personalitzada no és que el nen de 8 anys que és intel·ligent tingui un llibre molt. No, això no és la personalitzada. No tingui un llibre avançat. No. La personalitzada va més enllà. S'ha escrit des de l'any 70 que s'està escrivint la personalitzada. Per tant, crec que és molt més complexa. Hem d'anar a trobar la confiança de la família i l'escola. Aquesta relació ha de ser bona. Aquesta relació no només ha de ser bona, sinó que no ha de ser de portes obertes. Avui dia l'AMPA que el servei fa. Primera, segons la titularitat funciona d'una manera o una altra. Si és de titularitat pública al centre, acaba sent un fiscalitzador, gestionador. Pot acabar sent. Si l'equip no és el que ha de ser, no és o no està pel que ha de fer. Tu esteu en un institut i ho sabeu perfectament, perquè ja no estem parlant de primària, ja podem parlar de secundària. Llavors, quan l'escola no és pública, sinó que és una escola privada, el funcionament és un altre. La gestió no interessa, però en canvi interessa més la participació d'una altra mena, amb aquells pares. Entre altres coses perquè hi ha una cosa definitòria, i aquí és on podrien entrar les noves tecnologies, que és en el projecte que té el centre. El centre fa un raonament del projecte que té, amb el professorat que té, quin projecte inspirarà, a quina editorial, i perdoni, anirà a buscar el servei, no els llibres, el servei. Per què? Escolti, si jo tinc un professorat que no parla anglès, per què he de fer posar en el projecte una matèria en anglès, per exemple? Per tant, tot això és un conjunt de coses que és una prèvia abans que tota aquesta tecnologia, que és indispensable, perquè ho és, entri amb tots els ets i uts a l'aula. Hem de formar molt bé el professorat. I dins, amb el tema de l'emprenedoria, que amb el tema de les competències no cal parlar-ne.
quan veus el que s'està fent per Catalunya, moltíssimes escoles, tant públiques, concertades com privades, xapó, perquè hi ha una part de la professura que té un funcionament exquisit, en tots els aspectes, molt professional. Però en canvi hi ha centres que ni tenen projecte, de l'àmbit que sigui, ni tenen veritablement una formació permanent, ni s'impliquen en el tema. Alguns n'hem tingut que han optat per la tecnologia i al cap de 3 mesos han tirat endarrere, tothom els coneixes. I per tant, doncs, i no dono la culpa al centre, cuidao, no dono la culpa al centre. Dono la culpa al qui va vendre la idea que allò era bufar fer polles i que no hi havia res. Per tant, home, jo el tema, i de veritat, quan agafes el que passa a Europa i veus el país que cada un dels punts varen definir els indicadors. I una de les coses, ara hi ha una segona part d'aquest treball, això és una investigació europea, que ara ve la formació del pare de família, del pare i de la mare de la família. Perquè si no el formem, aquesta família, no hi ha manera que verdaderament els hi podem comunicar res ni podem arribar a una confiança. Sempre tindrem la desconfiança. I això és, em sembla molt greu, però... Jo com a professor, fa anys que faig, no tants com tu, però des de l'any 69 soc professor, ensenyo, el tema de les famílies i la necessitat de formar-me per saber el pes, la importància de les famílies, m'ha aparegut bastant tard, m'ha aparegut bastant tard, sobretot en el moment que va començar a canviar la tipologia de famílies. I quan jo vaig començar a fer classes, les famílies totes eren iguals, més o menys, més nombroses o no tant, és igual, però l'estàndard, la família estàndard, que era la meva o la nostra, era un tipus de família que sabies que hi havia uns valors, que sabies que hi havia unes coses, que hi havia coses que ni te les plantejaves massa, per exemple, l'orientació dels alumnes. Bueno, ja us orientarà la família, no? Ja serà el pare i la mare, que us diran, nen, que vols ser quan siguis gran, i anirem pujant, i anirem definint, no sé què, no te n'amoïnaves gaire, no? Però va arribar un moment, potser cap entre els 80 i 90, que el canvi de les famílies, l'aparició d'unes tipologies de famílies a les quals estàvem... L'aparició de la democràcia. Sí, però antes no la democràcia, l'apparició... No. M'entens allò de dir famílies divorciades, famílies desestructurades, famílies monoparentals. Ara ja feia la llista en plan de no sé què. Una tipologia, que dius, i ara aquest any, que l'any passat que vaig tornar a l'institut, vaig dir, escolta, aquestes nenes no sé què cals. Ja han afegit. Informa't, busca bé, informem-nos. Ja han afegit. Perquè el 64 vaig ser el primer de seguir. Jo la família no la canviaré, la família són com són. Per tant, jo ara no puc dir, hòstia, com diuen alguns profes, no, és que abans sí, perquè les famílies... Bueno, sí, escolta, allò ha canviat, ja no és el que era. No ha canviat, ara la dona no està a casa, està fora, treballant, i en fi. Mira, l'any 64 vaig tenir el primer destí. Jo soc el magisteri dels 16 anys. Amb 17 anys vaig anar a un destí i em vaig trobar en una escola. Què passava? Que els pares dels meus alumnes eren gent molt limitada en coneixements. I això també influeix. A partir dels 80, que tu dius, resulta que els pares dels alumnes que nosaltres tenim, hi ha molts llicenciats, molts gent, amb batxillerat tothom. Llavors què passa? Que ha canviat també el punt de vista de la gent sobre les coses. Abans el mestre, i després ara el mestre és aquell que està allà que ens entretén el nen. I això no pot ser. I hem d'anar amb aquesta professionalització, ser líders pedagògics, perquè la família no ha de ser líder en la formació i l'aprenentatge del fill. Però ha de ser l'educació. L'educació sí. Amb l'educació, el que no es pot permetre, entenc, i aquí sí que poso ara d'advocat del diable, si voleu, el que no és possible és que vingui un nen que hagi estomacat amb un altre i a sobre vagi el pare i trenqui la gran mestra perquè ha castigat el seu nen. Vull dir, això a mi dintre el meu cap no m'hi cap, perquè a veure, a mi em ve el mestre i em diu que el meu fill ha estomacat amb un altre i a mi em fotran a la presó, però li fa una hòstia d'entrada i després en parlarem. Però aquí està el tema de la confidència. Exacte, llavors no hi ha diàleg. L'educació ha de ser des d'així. Sí, i després està altres coses. En quant al que ha dit el síndrome de Down,
m'ha semblat malament perquè sembla que jo m'estigui centrant només en el tema d'alta capacitat. Perquè hi ha molta de la diversitat que estava dient, és molt real a l'escola. Sí, no, però és que ara jo volia enfocar de cara a les noves tecnologies. Jo recordo el meu fill des dels 2 anys que tenim una lluita, perquè des dels 2 anys que anem de museus. Llavors és com bastant agobiant, perquè penso que me'ls he patejat tots. I entre una de les exposicions que vam anar al Palau Robert, i hi havia una exposició sobre, era més o menys l'origen de les tecnologies, hi havia des del Jordi, que és l'amunt aquesta que tenen allà dins una vitrina, des d'això fins a les noves tecnologies. I va haver un programa que va cridar molt l'atenció, que va ser un programa que es va crear pels autistes. I era un programa teòricament interactiu en el que no hi havia so, no hi havia res més que un grapat de fulles de colors sobre una pantalla que la projectava un ordinador, i llavors el nen autista interaccionava teòricament amb si mateix, i el que feia era davant de la pantalla es movia, i llavors segons com es movia aquelles fulles feien una cosa o una altra. Jo crec que les noves tecnologies a l'escola també han d'ajudar en aquests col·lectius, perquè si fem sé que a la baixa, o sigui, per la franja baixa, per problemes d'autisme, per problemes... Nosaltres tenim a l'associació, per exemple, Canalla, que són Asperger, per síndromes de Down, per tots aquests, sí que pels Asperger que tenim detectats a l'associació com a Asperger, se'ls tracta i se'ls tracta bé. També tenim famílies que tenen nanos, 3 concretament, 2 d'altes capacitats i el del mig és un Williams, i en el Williams la mare ho diu sempre, diu, si jo no m'amoïno pel Pol, a mi em preocupen el Max i l'Àlex, diu, perquè jo pel Pol tinc tot el suport de la Generalitat, tinc tot el suport de l'administració i tots els mitjans per ells, aplicacions, tecnologies, material adequat, però em trobo amb el Max i amb l'Àlex penjat. Llavors, entenc que les tecnologies també han d'anar enfocades a atendre aquesta diversitat. La diversitat, insisteixo altra vegada, ben entesa, perquè la diversitat ben entesa és atendre tota la diversitat. El de dalt, el de baix, el del mig, el que puja, el que baix, el que acaba d'arribar del Marroc i no s'ha posat unes sabates a la seva vida i ha d'anar al col·legi calçat, per dir alguna cosa, no? Vull dir, és amb això el que vull dir, que ens estem potser centrant una miqueta en... Crec que ens estem desviant una miqueta del que hauria de ser, potser no, potser m'equivoco, però el nomenar ell el seu fill m'he recordat de tot aquest espectre, no? De les preguntes que jo us feia, potser n'hi ha alguna que no l'hem trobat de tocar, però hi hauria dels que hem parlat. Ara el públic... Sí, jo crec que és una cosa clara que hauria de dir. La formació dels pares és fonamental, jo ho dic, és fonamental per una raó. Almenys el que jo detecto en l'escola que estic, que és que els nens, jo no diria que saben informàtica, però sí que saben manegar l'ordinador, i això a ells els dona un servei. A l'extrem de que els pares els ensenyen el que ells poden ensenyar-los. Per tant, el pare sempre es troba una debilitat frontal al fill i li diu, fill, fes tu tot això. En el qual cosa el nen no depèn del pare. En aquest sentit, si aconseguim que els pares adquireixen les competències necessàries per poder ajudar al marge que tinguin coneixements de diverses matèries, poden no tenir-les, però sí que es troben indicats d'ajudar-los. Es troben indefensos quan la tecnologia els envolta, no saben com, que avança moltíssim, i els nans saben com avui m'estan contant com fer diners amb internet, no perquè ningú de nosaltres siguem capaços de fer-ho amb clics, però dissenyen pàgines amb montons perquè així, en un clic que té una pàgina que es fa allà a les altres. I l'altre dia aparegué un nano que tenia no sé quants milers d'euros per s'havia cobrat així. Claro. L'emprenedoria? No és l'emprenedoria? Sí, escolta. Però deixar venir. És la nostra? No, perquè... Llavors l'institut econòmic, això no ho has dit. No, tot el territori. però el que vull dir és perquè això, els pares, jo penso que els angles, es va perdre una mica si es pogués formar els pares, penso que guanyaríem molt en l'aproximació de pares i d'escola, perquè no es trobarien massa diferent. Jo el que he vist algunes vegades quan fem reunions, que
pares no poden, jo s'han aparcat, amb la qual cosa depenen dels fills, les contrasenyes, per tal la informació, que filtrats no per el pare, sinó per el fill. Es fan entre ells intercanvis d'informació que els pares no tenen, i ells adquireixen la informació molt més ràpidament que els pares, perquè els pares, si no és en un llibre, no saben com agafar la dada. Per tant, es troben en infinitat de condicions. Solució, nens de totes dues que tu ja no saps. I clar, això en 15 anys ja se la posa. Una cosa que volia... Sí, perdó. Sí, un poco enlazando a ambas intervenciones. Lo que es innegable es que estamos en una revolución tecnológica. Internet, fundamentalmente, yo insisto en Internet como un mundo conectado. Es esto, es decir, un poco todo. Y la escuela está un poco de espaldas. Es cierto que no podemos ir a saltos de intentar coger esa realidad, que es casi imposible. Y hay que pensarlo bien, y hemos tenido una experiencia en los años recientes de vamos a introducir la tecnología sí o sí, al menos con conexión a internet, pizarra y ordenadores, pero luego nos olvidamos de esto muy concreto, fundamental que los profesores, completamente de acuerdo en ese sentido. Pero no están de espaldas, es otro tema. Sí, pero bueno. Es que estar de espaldas es negarse o querer no ver. No en el sentido de negarse, o sea, es más no llegar, es decir, no se llega o no se ve, o sea, no se ve. De todas maneras, estamos en un momento de cambio, esto es absolutamente normal. O sea, esta revolución, este cambio profundo, porque realmente es un cambio profundo, estamos inmersos en él y bueno, ya iremos llegando de una manera u otra, llegaremos. ¿Vale? En todo caso, insisto un poco, es decir, más que el control de la tecnología me interesa la comunicación, me interesa la ayuda, es decir, el control no es información al servicio de algo, al servicio de personas. Y la clave justo son las personas, o sea, el déficit justo está ahí. Es decir, bueno, al final esto debe ser una herramienta más o menos transparente. Los jóvenes de hoy en día la manejan perfectamente. Ayer en TV3, el programa Mestras, salió un niño de 12 años diciendo, es que me están enseñando Word primero de eso, me dice que pulso la N y a mí sale pequeñito. Ese niño edita vídeos con su móvil y acaba de ser bancado. O sea. Mi hijo hace programación desde los 5 años, entonces sí, claro, que le estén con los PowerPoints no pone histérico. Yo programe, pero lo que quiero ser es muy realista y pisar el mismo suelo. Porque yo he conocido cosas que no conocía antes, que las conozco desde que estoy en la administración, no sé si va a pasar igual. Però si jo li dic que aquest any hi ha una universitat que té 600.000 places per magisteri i que el 85% li venen d'alumnes de formació professional que no han fet el batxillerat, i si li dic que hi ha anat a una escola i he trobat una mestra cobrant de quart de primària perquè ha d'ensenyar els quebrados i no en sap, perquè no ha fet matemàtiques des de quart d'ESO i no se'n recorda, doncs ara parlem de tecnologia. Però hi ha alguna cosa que ens està fallant. Alguna cosa falla, Joan. És evident, és evident. Sí. D'entrada ja no sé quant temps porto ballant-me per veure si canvien aquest accés, perquè clar, el que no es pot fer és el que estem fent. Sí. En quant a lo de la formació dels pares que estava dient ell, i en quant a això també, una de les coses que també estem treballant després de la guia de mestres, després de la guia d'AMS, també anirem adreçats a la guia per pares, perquè la que va fer la Generalitat, aquella que semblava un còmic francament, era com per sortir corrents, va ser un insult, una guia. Llavors jo penso que s'ha de formar els pares, evidentment s'ha de fer escola de pares. De fet, hi ha altres comunitats on la tenen, l'escola de pares. Aquí sí que les tecnologies ens ajuden. Per exemple, una de les coses que jo sempre cito i que no sé si me l'has sentit o me l'has vist, per això, és la web del Departament d'Educació de Nova York, de la ciutat de Nova York, té una part específica per pares d'alumnes d'altes capacitats excel·lent, de l'accedir-hi, és a la pàgina web d'això. Encara el departament també ha posat alguna cosa a la pàgina web, jo ho he vist, tant de l'Estat com del departament. Això no ens costa gaire, és a dir,
És coses que ja tenim o que està fent. No cal anar a Nova York, No. A Canàries la té, a Madrid la té, a Múrcia la té. Bueno, és que el que tenen la resta d'Espanya aquí no podem tenir fet. No, ja, esclar, perquè és que hablen en castellano i claro, igual no teníem. No, perquè Nova York no es limita només a posar-hi normativa o recursos així, sinó coses molt interessants. Qualsevol notícia que... La qual cosa vol dir simplement que hi ha algú que està treballant, que va ser les associacions de pares, que fan arribar un enllaç i el publiquen. Sí. Que és molt dinàmic, per tant, que hi trobes coses molt interessants. Perdona, que... No, només era això, és que penso que nosaltres anem adreçats amb això, que hi hagi formació per a pares a tots els nivells, perquè l'autoritat del mestre torni a ser l'autoritat del mestre i també perquè les mancances que tinguin en quant a accés a les noves tecnologies, en quant als accessos que siguin, també nosaltres estem a través de l'Alba Espot, que en principi l'han anomenada com a interlocutora amb nosaltres, juntament amb la Cristina Pellicer, a través d'ella també estem facilitant-li tota una mena d'enllaços i una mena d'informació que no només ve d'aquí, de l'estat espanyol, sinó que ve de tot arreu, i l'última que li vaig enviar, si no m'equivoco, és de Namíbia. Llavors, vull dir, de l'Iran ara mateix, en aquests moments, la gràcia està en que resulta que el programa d'atenció a altes capacitats de l'Iran resulta que és millor ara que el d'Israel, que havia sigut un referent. Per què? Doncs perquè saben que cuidant el talent pujaran en d'altres coses. De les coses que jo us havia proposat, potser n'hi ha alguna que no m'ha acabat de tocar, que és que si les relacions família-escola han de canviar al llarg de l'escolaritat del nen o la nena. Si creieu que han de ser iguals a l'horari o als primers nivells de la secundària superior o batxillerat, no? Doncs això com ho vulguis. Home, a mesura que el nano va fent gran, jo crec que el compartir responsabilitats és bàsic. Responsabilitats i llibertats. Les dues coses. Perquè no podem deslligar l'una a l'altra. I sobretot, a nivell de família, hi ha d'haver una responsabilitat interna a través de càrrecs, participació. O sigui, no pot ser que avui dia hi hagi nens de 16 anys que no saben de què treballa o a on treballa el seu pare. En canvi, coneixen el nom del ministre d'Economia del país. És un contrasentit, però és molt real. Que vols dir que no n'hi ha més que és al revés. No t'ho creguis. Hi ha molta gent, molta canalla que no participa. O sigui, aquella participació familiar de ser al voltant de la taula, als dinars, als sopars i explicar, i el pare explica què fa o què no fa. En fi, jo crec que això, si es pogués recuperar, aniria molt bé. Això també els horaris en tenen la culpa. Perquè, clar, a quina hora sopem en aquest país, per exemple? Abans, o quina hora dinem. Primer dinàvem a les 12:30, després sortim a les 12 del col·legi, disfrutàvem el tambor i parlàvem amb la mare o el pare i a les 3 de la tarda no. Ara ja això s'ha perdut. I al vespre, com que tothom procura arribar al últim a casa per no tenir de ferrar, doncs llavors resulta que el nano havia explicat les coses amb el de la tele. El pare i la mare no hi són. Jo comparteixo completament això. Penso que s'ha perdut molt allò de tenir molt clar que hi ha drets però també hi ha deures per la canalla. I això en el si de les famílies jo ho veig a les reunions de l'associació, en les escoles de pares que fem una cada mes, i això ho veig molt clar. S'ha perdut absolutament el fet de que, bueno, és que és una criatura, no, deixa-la, i què vol dir deixa-la i que estigui saltant per aquí al damunt, està fent coses de més, ha de saber uns límits, han d'haver uns límits establerts i no són els mateixos quan és una criatura que quan és més gran. Ha de tenir una responsabilitat que ha de veure a casa, també. Hi ha el tema també de l'amplitud de l'oci. Jo crec que la publicitat i l'oci són dos dels que han acabat aniquilant segurament aquesta convivència. Quan dic a l'oci em refereixo a les activitats extraescolars, a
partir de les 5 de la tarda, el que no fa 4 activitats extraescolars al llarg de la setmana és que està mal considerat socialment. Vull dir, això sembla que sigui així. I després el tema de la publicitat, que és una manipulació contínua. Ho vols, agafa-ho, això és per tu, o sigui, sempre tot és fàcil, l'esforç ha quedat totalment diluït, com que a casa tampoc hi ha una exigència amb els encàrrecs, escolta, tot és fàcil dit, que recull el pijama, que tingui les coses al seu lloc. Clar, tot això va degenerant i quan has de parlar dels valors de l'emprenedoria, llavors la feina és teva. Perquè dius, escolta, jo li deixis d'emprenedories el 70% d'aquest país de l'alumne en una enquesta que ens acabava de fer vosaltres, va sortir que volien ser funcionaris. Jo l'altre dia li deia a un sindicalista, no, escolta, a mi m'està bé que sigui funcionari, però emprenedor. Es pot ser emprenedor funcionari, però no vol dir que aquella persona que si les coses no li van bé s'aixecarà, que la seva vida personal doncs hi ha moltes portes a obrir. No estem parlant d'això, sembla que pensem en l'empresari del puro i del... No estem parlant d'aquest, estem parlant d'un altre tipus d'emprenedor, d'un altre tipus d'emprenedor. Jo potser soc d'un àmbit, és que em sento una miqueta ser d'un àmbit d'un altre planeta, més aviat, no? Perquè crec que tot això que està dient és una qüestió també educacional. A casa meva doncs hem tingut sempre un poder adquisitiu. El meu pare era empresari, molt emprenedor, tan emprenedor que va morir d'un accident de trànsit amb 47 anys d'anar-se a entrevistar amb un xec àrab a Lió. Vull dir que el tio ja en aquell moment ja era un crac en el seu temps, no? Però potser perquè m'he criat amb unes dificultats, jo també he educat en els meus fills en aquestes dificultats. Com ell diu, el nano que no fa no sé quantes activitats al cap de la setmana és un nano mal vist. Doncs tu li has d'ensenyar al teu nano que no fa tantes activitats perquè no n'hi ha a casa. Per fer-les no n'hi ha. Si en vols fer, doncs mira, busca't feina a l'estiu, i vés a netejar taules en una cafeteria, o vés a portar nens en el parc, o vés a passejar al bord de la veïna, per exemple. Llavors, jo penso que és una qüestió educacional, que ja ho sé que soc d'un altre planeta, soc plenament conscient. És el planeta que som tots els d'aquí. L'últim llibre escrit és Com criar nens emocionalment sants, i això ho explico un llibre. Sí, i això, les marques, és que si no porten uns pantalons marca no sé què, i unes bambes marques no sé quantos, i un jersei de no sé on, tampoc no són canalla plena ni que consulta, perdona, el meu fill va de pica i de roba regalada. Escolta, jo, ella us deia que ens diguéssim tres coses, que podrien millorar les relacions família-escola. Tenir dit una separada en dos, que és participació i comunicació. Crec que és bàsic. Falta la tercera. No, la tercera ve del desglossament de tot això. Si vols, desglossem com arribar-hi. Però el que no hi crec gaire, i això t'ho diu un president de Federació de Pares, president de Catalunya i vicepresident durant 12 anys a Espanya. No crec gaire en la funció, en aquesta via, de les AMPAs ni de les federacions i federacions. Per una raó, que el sistema de participació espanyol ha esdevingut que aquestes institucions fossin un lobby de poder i d'autoritat. Ens passa el mateix amb altres institucions. No direm noms. Clarament. Ja ens entenem. Ricard, tu què diries tres coses? Jo també a la mateixa línia. El que passa és que potser mitjançant projectes conjunts entre els tres estaments, diguem, els projectes que es fessin, tinguessin la participació de pares, de mestres i d'alumnes i que avancessin conjuntament i cada un amb la seva responsabilitat. O sigui, moltes vegades es veuen que hi ha coses que tiren a l'associació de pares, és terreny de l'associació de pares, els alumnes els fan participar en coses molt concretes i els mestres tenen una altra feina. Crec que s'haurien de lligar i anar conjuntament. Llavors tothom seria conscient de l'esforç o la feina que fa l'escola.
Esteban, ¿qué dirías? Pero a partir del diagnóstico que muy bien han hecho en esta última parte de la conversación, o sea, es una cuestión social y realmente soy muy pesimista, o sea, los cambios tienen que ser muy profundos. Como proponer esos cambios, evidentemente no es... Yo empezaría por pequeños pasos, o sea, hay un tema fundamental que es el tema de la educación de todas las agentes, en darse hacia la comunicación, o sea, hay que dar pequeños pasitos. Seguramente un poco de valoración de la escuela también nos tendría que ir todo, que después vamos a valorar la escuela como que es, como un proceso de enseñanza, yo creo que también les tres coses que podríem fer per millorar. Home, jo penso que és imprescindible unir-ho també amb ells, la cooperació entre tots els agents implicats en l'educació, la cooperació real, no només la que les paraules se'n volen al vent, que veritablement aquests lobbies que parlava Antoni, n'hi ha que per sort encara no ho som, que són molt assemblearis, llavors que la nostra participació fos tinguda en compte a l'hora de posar en marxa qualsevol canvi dins de l'educació, ja sigui per noves tecnologies, això implicaria la formació i tot el que fos necessari, la valoració, evidentment, ha d'haver un canvi social molt important per tenir una bona valoració de l'escola i sobretot el canvi a la universitat és imprescindible. Sense un canvi a la universitat no aconseguirem absolutament res, perquè tindrem la perruquera que ens fa d'infermera, perquè també s'hi pot arribar per aquesta via, i la mestra que ve de l'EFP i que no sap explicar els cabrats en el moment de quart. És una mica al revés, la infermera que fa de perruquera. Bueno, també. Això també. O la mestra, la perruquera per a la mestra. Sí, no, però a través de l'estètica es pot arribar a la infermeria. Bueno, jo agraeixo molt... Sembla que hem passat una bona estona parlant, no? I tant. I ens hem enriquit, hem après coses, no? Molt bé. I per tant jo...